En ocasions, quan treballem en taules amb moltes dades, ens pot convenir deixar immobilitzada part de la taula per poder treballar de manera més còmoda. Posem un exemple. Aquí tinc moltíssimes dades i aquí la primera filera el que m'identifica és quins són els camps que apareixen a la taula. La hora en què es va enregistrar la resposta, DNI, nom i cognoms. Aquí, per exemple, tinc codis i si jo vaig baixant puc oblidar-me de a què fan referència a aquests codis i m'agradaria tindre'ls sempre present. Aleshores, el que hem de fer és immobilitzar alguns dels panells, algunes de les fileres o columnes. Si el que vull és immobilitzar aquesta filera perquè es quedi fixa, tot el que he de fer és seleccionar la que està tot just sota d'aquella i vindré aquí a View i premer aquí en congelar fileres i columnes. Si faig clic aquí, aleshores, encara que jo baixi cap avall, aquesta filera veiem que és sempre la primera, la que hem immobilitzat, i això no es mou. També podem accedir des d'aquest botó d'aquí, és exactament el mateix. Si clico aquí, el trec. Pensem ara, imaginem que el que m'agradaria seria immobilitzar aquestes tres columnes per tindre present quin és el nom i cognom de les persones a les que m'estic referint. Aleshores ho faria igual. Si abans per seleccionar una filera seleccionava la que estava immediatament a sota, ara per immobilitzar una columna selecciono la que està immediatament al costat. Si jo clico aquí, ja dic que és el mateix accedir des del menú de dalt o des d'aquí, faig clic aquí, aleshores jo em puc desplaçar, però les tres primeres es queden sempre fixes. Vaig a treure la immobilització. Suposem ara que el que m'agradaria és immobilitzar la primera filera i immobilitzar les tres primeres columnes. Bé, el que hauria de fer és situar-me aquí sota, en aquesta segona filera, per immobilitzar la filera de dalt, i situar-me en aquesta columna per immobilitzar les columnes de davant. Si jo me situo aquí i immobilitzo, el que es queda fixe és tant les columnes que tenia a l'esquerra com la filera que tenia a dalt. És a dir, que puc immobilitzar parts completes, no tinc per què immobilitzar o només fileres o només columnes, sinó que puc fer una combinació d'una i d'una altra. Una altra de les opcions que ens ofereix Calc és, en comptes d'immobilitzar panells, el que podem fer és dividir la finestra. Si aquí tinc molta informació, el que podem fer, per exemple, és jo faig clic en aquesta columna i prement des d'aquí en Split Window, el que faré és que a partir de la columna F se crearà una segona finestra a mà dreta. Ara ho veiem i l'entendrem millor. Faig clic aquí i aleshores aquí veiem que tinc totes les dades, puc moure'm cap aquí i aquí també tinc totes les dades des del principi i puc moure'm cap aquí. Igual que passava abans amb immobilitzar panells, també podem accedir des dels botons de la barra, en aquest cas seria aquest, vaig a premer una altra vegada per desfer-lo i igual que abans quan immobilitzàvem podien immobilitzar columnes o fileres, passa el mateix amb el tema de la divisió. Jo puc, per exemple, dividir a partir d'aquí i prement el botó veig que, igual que passava abans, aquí tinc una finestra amb totes les dades i aquí tinc una altra també amb totes les dades. Això, per cert, puc moure, si vull més o menys espai, el mateix amb les columnes. Ara vaig a treure'l i, igual que abans jo podia immobilitzar columnes i fileres alhora, puc fer exactament el mateix amb el tema de la divisió. Jo puc, per exemple, a partir d'aquí, dividir i el que veig és que tinc 4 panells, ¿vale? És a dir, jo em situo aquí i des d'aquí me puc moure, des d'aquí em puc moure i puc, a més, també, igual que feia abans, reestructurar els espais segons em convingui per treballar. A més d'immobilitzar panells o dividir les finestres, podem també amagar dades concretes, potser perquè en algun moment no ens resulta útil.
Per exemple, amb aquesta taula, si jo vull amagar les idees perquè ara mateix no les estic fent servir i per mi és una molèstia més que una altra cosa i vull aprofitar millor l'espai, el que puc fer és, prement des d'aquí, posar amagar columnes. Faig clic aquí i veiem que ha desaparegut, però òbviament no s'ha esborrat, passa de la C a la E, veiem aquí, i si vull recuperar-la, prement en Show Columns, torna a aparèixer. Puc fer el mateix també amb fileres. Puc amagar aquesta filera o fins i tot diverses fileres alhora, aquestes no m'interessen per la raó que sigui. Vaig a seleccionar i prement amb el botó dret les amago, veiem que fa el salt de la 6 a la 13, però segueixen estant aquí. Si les vull recuperar, li dono a mostrar i ja està. Podem fer també una cosa semblant quan tenim diferents fulls al nostre fitxer. Per exemple, aquí tinc un amb totes les dades brutes i aquí tinc un altre, per exemple, que el que fa és obtenir informació des del full aquest amb les dades. Potser el que m'interessa és una estadística final, però no vull que es mostrin aquestes dades d'aquí perquè en principi no les vaig a tocar. Bé, el que puc fer és des d'aquí, amb el botó dret, dir que vull que s'amagui i veiem que ja no hi apareix. Passa el mateix que quan amaguem columnes o amaguem fileres. Això no vol dir que s'hagi esborrat o que hagi desaparegut completament. Si el vull mostrar, botó dret des d'aquí i li dic que mostri. I aquí em mostra la que està amagada. Si li dono OK, automàticament puc tornar-la a recuperar.